Ei, què tal? Soc en Manel i estic aquí al Ten Producció per gravar el meu primer single. Totes les cançons diuen coses que m'han passat durant tota la meva vida i les he volgut reflectir en les lletres i en la música. El meu estil seria un estil així molt acústic, tot i que la primera cançó és així una mica més ràpida. El que considero que em defineix és la guitarra acústica i quan actuï en directe serà l'instrument que predomini. Just hold on, we're going on. I've got my eyes on you. Everything that I see, I want your heart, love and emotion endlessly. Doncs ha sigut brutal, una sensació única i indescriptible que li recomanaria a totes les persones provar, o almenys tenir la sort de provar-ho, ha sigut màgic. Keep your body warm close to my chest. If I fall without you, if I stay with you, just sing it. It's all brand new day. Wanna be scared of what life can say. Doesn't agree of what we ever had. It's now bad. Doncs a la nova generació de Teen Star 3 els recomanaria que no siguessin tímids i que pengessin covers i que, bueno, jo em vaig presentar així primer en plan a veure què passa i mireu on estic. I sobretot no tenir nervis en el cas de que arribeu a la gala final, que disfruteu del moment perquè és un moment que poques persones poden viure i és un moment màgic. Doncs el moment que van dir el meu nom a la sala Bikini va ser com un subidón. Manel Navarro! Vull dir que a tota la gent que em segueix espero que aquestes dues cançons us agradin tant com m'agraden a mi.